Bé, bona tarda. La meva presentació no és només meva, sinó que és una mica de l'equip al voltant de Roquetes, de l'Anna Colet, i després d'altra gent que avui no poden ser aquí, però hi ha l'Àlia Sobirà com a antropòloga de l'equip i d'altres membres com el Jordi Ruiz, que algú havia de parlar, al final soc jo. I bàsicament el que jo us presentaré no és una mica el jaciment en si, que també, però el que us presentaré és una mica el conflicte o les tensions que hi ha hagut i els diferents moments que hi ha hagut en aquest aspecte. Començarem per anar una mica al rerefons religiós, no? I una mica què és el que origina aquestes tensions o origina aquesta diversitat de parers entre ciència i religió. I aniríem amb el que és la Halakha, que és una guia de pràctiques quotidianes i creences religioses que cada comunitat i tendència judaica interpreta. És a dir, que a vegades es pot interpretar d'una manera, en una època determinada o en un col·lectiu determinat, i més endavant aquesta tendència pot canviar. Un exemple és el cas de les excavacions a cementiris a nivell que es van fer als anys 50 a Israel i que la comunitat jueva no només acceptava, sinó que fins i tot hi havia articles, no? El 51, el gran rabí Jacob Moshe Toledano escriu un article on descriu amb entusiasme les excavacions dutes a terme a l'antic cementiri jueu a Tibèries, i tota aquesta tendència, tot i que era un rabí i de tendència ortodoxa, no hi veien cap problema amb que es fessi aquest tipus de recerca arqueològica. Tota aquesta tendència que podríem esmentar a nivell més global, tot això canvia a l'any 92. Però abans parlem una mica d'alguns antecedents, com la necròpolis de Ottensen a Hamburg, que és una necròpolis que se sap que ja existeix el 1661. A la Segona Guerra Mundial allí s'hi va construir un refugi antiaeri. Al 51 una congregació jueva i de la Jewish Trust van vendre els terrenys per a construir uns grans magatzems, és a dir, ells se venen al cementiri, i al 90, quan es vol tornar a edificar en aquest indret un altre edifici i tirant a terra el que ja hi havia, la Tracadisha, que és l'Associació de Jueus Gesedites, que vetlla per la conservació dels llocs sagrats, comencen tota una sèrie de pressions perquè no es construeixi. Hi ha tota una sèrie d'estiria ronça, s'ofereix la possibilitat de que la comunitat jueva torni a comprar els terrenys, no arriben a comprar-se aquests terrenys, i el 1992 jueus ortodoxos anglesos, holandesos i d'altres països ocupen les obres de neteja del solar que s'estava traient amb pala excavadora les restes de l'edifici enderrocat i volen evitar que la neteja vagi més enllà. En aquest cas no hi va haver cap intervenció arqueològica, però sí que hi ha aquest entrebanc amb les feines de desenrunament d'un edifici preexistent. I com que a Alemanya està tipificat dins del Codi Penal la pertorbació dels morts, es van parar les tasques de neteja amb pales excavadores que podien afectar els enterraments que hi havia sota, i llavors el rabí d'Hamburg autoritza l'exhumació dels morts d'acord amb el ritus jueu i el seu posterior reenterrament, però com que era en benefici privat contra la Halakha i anava contra les postures de la Tracadisha, aquesta proposta no va reeixir. I llavors, després d'aquest enfrontament, al final es va acabar fent una llosa de formigó i es va construir al damunt. I això podríem anar esmentant altres casos com Praga, Magúncia, York, Lituània, i aniríem veient una mica el que va passant a nivell d'Europa, que hi ha indrets en què primerament no hi ha problema en fer aquest tipus d'intervencions, però després hi ha cada vegada unes posicions més radicals i una interpretació de Halakha cada vegada més orientada a la no intervenció ni arqueològica ni de cap tipus.
Doncs, el cas francès, doncs, als anys 80 del segle XX, doncs, a la carretera d'entre Pau i Baiona s'amplia expropiant el cementiri privat dels jueus, espanyols i portuguesos del segle XVI. El rabí de Baiona exigeix que recullin els restes i es dipositin en una fossa comú amb inscripció commemorativa. Les làpides col·loquen a l'avinguda del cementiri i doncs, el consistori jueu de París edifica un seminari en el que fou el cementiri dels jueus esquenazís, fundat el 1786 i abandonat a favor dels cementiris jueus municipals de recent creació. El 1992, comprovació enesat de l'existència dels cementiris jueus, es caven 20 tombes i es construeix damunt, previ reompliment del terreny, no? Etcètera. No? Podríem anar esmentant diferents casos. A València també, doncs això és un cas ja més recent, l'any 96, es troben tota una sèrie d'enterraments. Primer es diuen que no són jueus perquè no estan orientats a est-oest, però després, de cop i volta, el rabí se n'adona que sí, que són jueus, i en aquell moment paren l'excavació, es reenterren. Aquí tenim una fotografia amb la Rita Barberà i companyia, i tot això d'aquí va sentant precedents a nivell de l'estat espanyol. I arribaríem al cas de Tàrrega, que és el cas que ens ocupa avui, la necròpolis jueva de les Roquetes, que és una necròpolis que sabem de la seva existència, per una banda, per la documentació escrita, a partir de l'estudi fet per Josep Xavier Montaner dels llibres d'estimes de 1501, ell localitza on es troba la parcel·la del fossar dels jueus, fa la proposta al Museu de Tàrrega de la seva hipòtesi, i nosaltres li diem que justament en aquell indret sabem de l'existència d'un jaciment arqueològic que en principi estava destruït per la presència d'unes tombes a començament del segle XX que s'havien tret els morts i s'havien portat al cementiri, que és el que es feia a Tàrrega abans que hi hagués presència d'arqueòlegs, no? I això fa que posem en alerta el Departament de Cultura i iniciem a començament de l'any 2007 una intervenció arqueològica promoguda per el Servei d'Arqueologia i al mateix temps per l'Ajuntament de Tàrrega. La directora és l'Anna Colet. Per altra banda, també hi ha Arqueociència, que està excavant dos parcel·les que el propietari tenia molta pressa en construir i contracta aquesta empresa també per fer l'excavació i la direcció de la Porta del Marc Piera, i es descobreix una bona part en extensió de tot el cementiri i s'arriben a trobar 182 tombes individuals i del que després parlarem de les fosses comunes, 6 fosses comunes. Aquí tindríem una distribució. Hi ha parcel·les que no s'arriben a excavar perquè en aquell moment es va prioritzar l'excavació de les parcel·les que hi haguessi una intencionalitat de construir una casa. Hi havia parcel·les, per exemple, que havien de formar part del jardí de la casa i, per tant, allà no es va intervindre. L'excavació, en principi, anava, diguem, tot sense massa incidents, i es portava una mica amb discreció tot el tema de la possibilitat que fos una necròpoli jueva, fins que va aparèixer un anell amb inscripció en hebreu de la propietària d'aquell anell, Boneta, i a partir d'aquest moment, tot i que des del museu i l'Ajuntament de Tàrrega es va portar amb absoluta discreció aquest tema, el Departament de Cultura, algú dels serveis territorials de Lleida, algun directiu d'aquell moment, se li devia escapar. Ho devia comentar amb algun amic. I el cas és que això va arribar ràpidament a oïdes de les comunitats jueves de Catalunya i ens van enviar una carta. Aquesta carta del 31 de maig del 2007, en què ens diuen sigui quin sigui el cas, les excavacions i exploracions en marxa han de paralitzar-se immediatament les obres per tal d'evitar danys irreversibles a la necròpolis i ofenses a la comunitat jueva, etc. Al cap d'uns dies vam rebre una altra carta de la Federació de Comunitats Jueves d'Espanya, el juliol,
en què, doncs, en un to més conciliador, se'ns demanava de que els informéssim, etc, no? I que arribéssim a un acord en aquest aspecte. Entremig vam tenir visites de membres de la comunitat ATIT, amb membres de la Tracadisha, que serien una mica aquests que es vetllen per la conservació del patrimoni religiós jueu, especialment dels cementiris. I a partir d'aquí comença una mica tota una sèrie de pressions, de trucades des del Consolat dels Estats Units al museu per a veure què estava passant a Targa en relació amb l'excavació, i des del Departament de Cultura se'ns va dir que endavant, que anéssim seguint amb l'excavació, però el cas és que finalment es va decidir per pressions polítiques a alt nivell el 2007, el juliol del 2007, de reenterrar les restes que s'havien trobat fins a aquell moment a la necròpoli jueva de Targa, sense haver dut a terme ni tan sols la memòria científica. O sigui, acabaven de sortir de l'excavació, com aquell que diu, estaven encara en capses en espera de l'estudi antropològic, i es va reclamar el seu reenterrament. Bé, en principi, tots coneixeu la llei de patrimoni, no? En principi, aquí tindríem aquest article de l'acord de cooperació en què diu: a todos los efectos legales son lugares de culto de las comunidades pertenecientes a la Federación de Comunidades Israelitas de España, los edificios o locales que estén destinados de forma permanente y exclusiva a las funciones de culto, formación o asistencia religiosa, cuando así se certifique por la comunidad respectiva con la conformidad de la Secretaría General de la FCI. El Estado y la Federación de Comunidades Israelitas de España colaborarán en la conservación y fomento del patrimonio histórico, artístico y cultural judío, que continuará al servicio de la sociedad para su contemplación y estudio. Això és un dels acords que es fa. Però el cas és que amb la resolució del 27 de juliol del 2027 s'acorda, sense que aquestes restes haguessin estat sotmeses ni al seu estudi ni a una valoració de si es podien reenterrar o no, s'acorda directament per la via directa el Joan Manuel Tresserres, el conseller de Cultura i Mitjans de Comunicació, signa aquesta resolució que obliga a reenterrar les restes sense cap possibilitat d'estudi i eliminant qualsevol opció, ja que es reenterren en un cementiri vigent, com és el cas del cementiri de Collserola. Prèviament havíem estat també, diguem, amb reunions prèvies amb la comunitat jueva, se'ns havia demanat, sobretot, que els morts no podien estar visibles, que es tapessin amb llençols de cotó o de lli blanc. O sigui, una mica nosaltres no és que ens poséssim de cul amb la comunitat jueva, sinó que vam complir una mica els seus preceptes per respecte als morts i per respecte als seus preceptes religiosos, però aquí, ells penso que tenen tot el dret a reclamar, però penso que el Departament de Cultura havia d'haver fet exercir la llei com mana. Aquí tenim una de les visites inesperades, o sigui, és a dir, un dia, mentre estàvem aquí excavant, es presenten aquests senyors sense previ avís i demanen que es paralitzin les excavacions. Entre ells hi ha el David Stolero i el Kalmanovich, que van ser, el David Stolero, juntament amb el Dominic Tomasov, eren una mica com els representants en aquell moment de les comunitats israelites i de Catalunya, com una mica els encarregats de negociar amb el Departament de Cultura una mica a nivell de representació amb aquest tipus d'afers
dels cementiris, tant també a nivell d'aquí a Barcelona, Montjuïc, com d'altres indrets. Finalment doncs, van ser la mateixa comunitat jueva que va vindre amb un camió, van carregar ells mateixos les restes del camió i es van reenterrar a Collserola i després d'això doncs, hi va haver doncs, tota una pressió forta del col·lectiu, no, d'arqueòlegs de Catalunya sobre el Departament de Cultura, sobre com s'havia actuat en aquest cas, i doncs, a partir d'aquí doncs, amb el PIACAT doncs, no, es mira de reorientar una mica doncs, el que havia passat a Targa. La premsa se'n va fer força ressò al llarg d'aquell any. Aquí el titular és com de dir, la comunitat judía irrita a un equip arqueològic, no? Com dient, estem molt enfadats els arqueòlegs. Realment, doncs, aquí el que realment, doncs, no? Penso que va ser, doncs, una pèrdua important a nivell de llegat, no? Del llegat històric de Targa. No? Aquestes restes humanes doncs, no deixaven de ser ciutadans de Targa de l'època medieval i doncs, no hi va haver ni l'opció de dir i si els podem reenterrar però a Targa, això tampoc va existir. El cas és que doncs, aquesta acció del Departament de Cultura creava un precedent, considerem que doncs, preocupant pel cas de futures intervencions a necròpolis jueves. Aquest seria doncs, després doncs, de tota aquesta tensió s'arribaria doncs, a un acord amb les comunitats israelites, no? de Barcelona i de Catalunya i la Federació de Comunitats Jueves d'Espanya, amb la qual doncs, deia que cada vegada que es localitza una necròpolis històrica relacionada amb aquesta comunitat, les persones que ostentin la representació de les entitats signatàries del present acord doncs, es trobaran per establir quines seran les mesures més adients a dur a terme en cada cas per tal de respectar, en la mesura del possible, els preceptes religiosos del judaïsme. O sigui, és tot un tema molt ambigu, no? Les actuacions sempre es faran sota el respecte de la llei 9/93 de 30 de setembre del Patrimoni Cultural Català i de la resta del cos normatiu. No? Bé, aquest acord s'havia d'anar renovant cada 4 anys. Això, de fet, es va renovar, però després va quedar en suspens. Aquí tindríem les restes de part de les 6 fosses comunes que van sortir a la necròpolis de Roquetes. Per sort nostra i de la ciència, aquestes fosses comunes van sortir després del retorn del primer, diguem, lot de restes humanes extretes de la necròpolis de Roquetes, el juliol del 2007, i aquí sí que el Departament de Cultura va deixar que aquestes restes es dipositessin al museu i han estat en estudi fins a finals de l'any passat. I de fet, ja sabeu tots que aquestes fosses comunes esdevenen un referent pel que fa a el que seria un atac a una comunitat jueva, ja que la major part de les restes humanes aquí enterrades es van fer evidents ja a simple vista, però després amb els estudis antropològics, múltiples lesions ocasionades per diferents tipus d'arma en l'atac al Call de 1348. Sabem que aquestes restes van ser reenterrades per la mateixa comunitat, ja que hi havia un respecte per l'orientació dels cossos i per no sobreposar uns cossos damunt dels altres. Sabem que són de 1348 per les troballes numismàtiques que trobem a les fosses comunes, però també per analítiques de carboni 14, i a més han pogut posar en relació
les fonts escrites amb les restes arqueològiques, amb la qual constitueix un cas únic a nivell europeu d'aquest tipus de testimonis en què puguem contrastar arqueològicament i documentalment un avalot contra una comunitat jueva medieval. Aquí tindríem una de les fosses que de fet va ser la primera i aquesta fossa sí que no la vam poder estudiar perquè aquesta sí que al sortir abans del retorn de les restes perquè fossin reenterrades a Collserola, aquests no van ser estudiats, però sí que es va fer un petit anàlisi i estudi antropològic i aquí tenim part de la resta de les fosses comunes que tindríem un nombre mínim d'individus del voltant de 69, però que sabem que van més enllà del límit de l'excavació de l'any 2007. Per tant, si continuéssim l'excavació cap a la banda sud, trobaríem segurament a la continuació d'aquestes fosses comunes. Tota la informació extreta tant de les fosses comunes com de l'excavació de la necròpolis de Roquetes va servir de base per la creació d'una exposició permanent al museu o de llarga durada, diríem ara, que està centrada en l'avalot de 1348, però en aquesta excavació no es va, en aquest muntatge museogràfic no hi ha cap resta humana exposada i hi ha les fotografies o les imatges que hi ha són imatges no fixes, sinó que són imatges amb una pantalla que van passant imatges perquè la gent vegi una mica el tipus de tombes individuals, visions generals de la necròpolis, però no ens recreem ni amb les ferides, amb les evidències de la matança, però sí que ho expliquem tant en el discurs museogràfic com en un audiovisual. Bé, totes aquestes restes, ja hem comentat abans, estan en estudi al Museu de Tàrrega durant tots aquests anys. Sí que hi ha estudis que, per diferents motius, queden aturats per la marxa d'un dels investigadors a fora de Catalunya per temes de feina, però sí que en aquests moments s'estava fent tot l'estudi d'ADN dins d'un projecte internacional i quan estem traient una mica tota la màxima informació que podem d'aquestes restes, a l'estiu de l'any passat tenim un altre moment clau una mica en tota aquesta història, que és que hi ha un constructor que vol construir una parcel·la que no s'ha acabat d'excavar. L'excavació del 2007 només va excavar l'indret on havia d'anar la casa i es vol fer un rebaixament perimetral a tota la parcel·la perquè l'espai dedicat a jardí també s'ha de rebaixar i això propicia una intervenció arqueològica i seguint el protocol d'actuació amb les comunitats jueves s'ha vist a la comunitat jueva que s'està fent aquesta intervenció. Una mica al Museu de Tàrrega som els primers a voler fer les coses bé en aquest sentit i ens ve un rabí de la comunitat israelita de Barcelona i ell pregunta si les restes de la intervenció del 2007 estan totes reenterrades i li diem que una part no està reenterrada i llavors ja a partir d'aquí es mou una altra vegada tot el mecanisme que ens obliga, en certa manera, a reenterrar aquestes restes. Des del Museu de Tàrrega veiem que és un error reenterrar aquestes restes, que és una col·lecció de referència única a nivell internacional pel que fa a veure, és com una foto, com si ara us féssim una foto tots vosaltres aquí, i aquesta foto ens diu de cada un de vosaltres les vostres característiques antropològiques, com si fóssiu una gran població. Nosaltres tenim allà reflectida un moment concret, 1348, juliol de 1348, la població jueva de Tàrrega, perquè allà hi ha
enterrats des de nens a gent adulta, homes, dones, per tant, va ser una matança indiscriminada. I pensem que és una col·lecció de referència a nivell internacional i, a més, és un exemple, un dels pocs exemples existents d'unes restes humanes que han patit un atac violent d'una comunitat jueva. La Generalitat té una altra opinió. El Departament de Cultura creu que aquestes restes, seguint el protocol que s'ha signat amb la comunitat jueva, s'han de reenterrar, que hi ha hagut el temps suficient per estudiar-les, i a més ens diuen si falta algun estudi, aquests mesos que tenim de marge fins al seu reenterrament, ho aprofitem, això ja us en parlarà ara el Quim, i sí que es reestudien tant com es poden aquestes restes, a nivell antropològic, a nivell d'altres tipus d'analítiques, i s'agafen mostres. La Núria Armentano coordina tots aquests treballs i finalment es reenterren a Collserola. De tot això, quines reflexions podem fer? Així, se'n poden fer moltes, però aquí n'hi ha algunes. Ja us hem dit, les restes enterrades a les fosses comunes del cementiri de Roquetes són un conjunt de referència únic pel que fa al coneixement d'una comunitat jueva medieval congelada en el temps. A la vegada és un conjunt de referència pel que fa a una comunitat jueva medieval assassinada dins un context d'un avalot. El seu reenterrament impossibilita, encara que s'hagin agafat mostres i encara que ara s'hagi fet un estudi el més exhaustiu possible, si hi ha avenços d'aquí 10 anys, d'aquí 15 anys, si hi ha avenços en el camp de l'antropologia i de la ciència en general, ja no els tindrem, vull dir, no els podrem reestudiar, sí que tindrem escàners que podrem fer una reconstrucció 3D d'algunes restes òssies, però no tindrem la resta en si, tret d'alguna mostra de dents i d'altres elements. Per tant, ha prevalgut la interpretació de l'ALAK a determinats sectors jueus sobre el bé públic, que és el patrimoni. Tampoc s'ha considerat en cap moment la pertinença d'aquesta comunitat a Targa i que molt probablement part de la població actual de Targa descendeix dels jueus enterrats a la necròpolis de Roquetes, és a dir, que al llarg del segle XIV i el segle XV, especialment el 1492, hi ha molts jueus que es converteixen i els seus descendents, alguns continuen visquent en el territori i, per tant, en el nostre ADN segurament hi ha part de l'ADN d'aquesta gent i aquí dius s'hauria de tenir en compte també que eren gent de Targa i, de fet, qui els està reclamant i qui està d'allò són jueus, que és per un aspecte religiós, però la vinculació amb aquesta gent és només una vinculació religiosa. És com si ara jo soc d'una religió en concret i reclamo a l'altra punta del món a veure què estan fent aquella gent amb aquelles restes que són de la meva religió. Bé, una mica aquesta és la nostra reflexió. Per tant, en aquest cas ha tingut més pes la religió que la pertinença d'aquests individus a la població on van viure i van morir. Mai en cap dels dos reenterraments de les restes hi ha hagut una avaluació i tria d'aquestes per part de l'administració pública, és a dir, que no hi ha hagut aquí una comissió d'experts que hagi valorat si s'havien de reenterrar o no, si simplement s'ha manat des de dalt que es reenterressin i des del Departament de Cultura s'han executat les ordres. I pensem que en el cas de les fosses comunes no són restes reiteratives en cap cas. Amb les fosses individuals encara podríem discutir, però en el cas de les fosses comunes no són en absolut reiteratives. I, en definitiva, la interpretació de l'ALAK ha tingut més validesa que la recerca científica i la preservació d'unes restes arqueològiques humanes de cara a estudis i anàlisis futurs. I fins aquí la meva part.
I ara cedeixo la paraula. Bé, bona tarda. Em pertoca a mi explicar des del punt de vista del Departament de Cultura la gestió d'aquesta qüestió i després ja passarem, evidentment, al diàleg sobre aquest tema. D'acord? Bé, l'Oriol Saula ens ha exposat la intervenció, els valors, la importància, les diferents fases, per tant ja estem situats en el jaciment i en la importància científica que té. Abans de res comentar que han passat 17 anys des del 2007, el Departament de Cultura, amb el temps, s'ha explicat abans el tema dels protocols, que ara hi tornarem, ha anat replantejant-se i evolucionant en un cert sentit i amb el temps ha anat adaptant la seva postura i el capteniment del Departament de Cultura avui en dia sobre aquest tema és diferent del 2007, sobretot en el sentit de la importància de l'estudi científic i del registre exhaustiu que cal fer en aquests casos. M'explico. Actualment, els criteris sobre els quals girem entorn dels quals, sobre aquesta qüestió, serien, per una banda, vetllar per un correcte treball científic i un correcte estudi del patrimoni cultural català i, en aquest cas, de les necròpolis jueves com a part d'aquest patrimoni. Però, en paral·lel, considerar els aspectes ètics en relació a unes restes que van ser parts d'uns éssers humans i escoltar la comunitat jueva i reconèixer-la com a part amb un interès legítim en relació a les restes humanes recuperades, sense menystenir la localitat de Tàrrega també com a part, evidentment, interessada. El descobriment de la necròpoli de Roquetes va comportar un seguit de contactes entre el Departament de Cultura amb la comunitat jueva de Catalunya, que es va traduir en la signatura de 2 protocols amb associacions representatives d'aquesta comunitat, amb referència al tractament de les necròpolis jueves històriques. L'any 2009 i posteriorment el 2015, la Generalitat de Catalunya, la Comunitat Israelita de Barcelona i la Federació de Comunitats Judíes d'Espanya van signar protocols per procurar el respecte a la tradició jueva religiosa en les intervencions arqueològiques i antropològiques que afectin necròpolis jueves històriques. En aquests protocols, com ens ha comentat abans l'Oriol, s'establia que en cas de descoberta de necròpolis històriques relacionades amb antigues comunitats jueves, es contactaria amb la Direcció General d'Afers Religiosos, amb la Comunitat Israelita de Barcelona i amb la Federació de Comunitats, per tal d'estudiar les mesures més adients per, en la mesura del possible, respectar els preceptes religiosos del judaïsme. Com ens han comentat abans, la realització de noves descobertes de tombes jueves a la necròpolis de Roquetes l'any 2023 és l'inici d'una nova fase i d'una reclamació per part de les comunitats jueves en el sentit de continuar la reinhumació d'aquelles restes trobades a l'any 2007 i que encara es trobaven al Museu de Tàrrega. El Departament de Cultura va estudiar aquesta petició i va resoldre que era procedent la reinhumació, atès el que s'establia als protocols de 2009 i 2015 i que la comunitat israelita de Barcelona es va considerar un interlocutor vàlid de la comunitat jueva de Catalunya i que, per tant, aquesta comunitat era una part interessada i afectada pel que fa al tractament d'aquestes restes humanes. Un punt cabdal de la decisió del Departament, si voleu una mica marcant la diferència amb el 2007, era tenir la certesa que les restes que s'havien de reinhumar s'havien estudiat de manera exhaustiva. Pel que fa a això, les restes recuperades el 2007 i custodiades al Museu Comarcal de l'Urgell ja estaven estudiades i analitzades en un grau avançat, però no complet per poder dir que l'estudi era totalment exhaustiu. Des del Departament, prèvia consulta al museu, es van promoure un seguit d'estudis i analítiques per tal de completar al màxim els estudis i realitzar un registre de dades que fes fins i tot possible realitzar nous estudis en el futur. Com que és important que quedi constància del volum de recerca que s'ha realitzat sobre aquest patrimoni, farem una relació a nivell esquemàtic, segurament es deixarem detalls o ens deixarem alguna analítica concreta, dels estudis que ja estaven realitzats o en curs i els que ha promogut aquests darrers últims anys el Departament de Cultura,
Demano disculpes perquè és una llista una mica llarga, però és important per recalcar aquest aspecte que creiem que és fonamental. Pel que fa als estudis anteriors, comptàvem en primer lloc amb les memòries de les intervencions arqueològiques. Es va realitzar un estudi antropològic propi del que és una intervenció en una necròpoli, tot i que això no es va completar del tot, com ens ha comentat una mica abans l'Oriol. S'han fet anàlisis genètiques d'ADN. Aquests treballs es duen a terme des del Max Planck Institute for Molecular Genetics dins d'un programa europeu que inclou dades d'altres jaciments. Els resultats apareixeran previsiblement abans d'acabar aquest any. S'ha realitzat una anàlisi d'isòtops estables sobre un mostreig de 30 individus. Els resultats d'aquestes analítiques formen part de la tesi doctoral del senyor Rubén de la Fuente. S'han realitzat 3 treballs de màsters. Un sobre l'anàlisi de marques de violència als ossos, un altre d'anàlisi de la consanguinitat basat en caràcters discrets i un tercer treball de màster sobre morfometria geomètrica craneal en 3D. A banda d'això, el Museu Tèxtil va documentar i fer tractaments de conservació de restes de teixit que estaven associats a les restes. Cal remarcar que, a banda d'aquests estudis, des del Museu Comarcal de l'Urgell s'han realitzat altres estudis i publicacions, a més de treballs i difusió, i, com se'ns ha explicat, la creació d'una exposició permanent del museu dedicada a la Tàrrega jueva i la necròpolis de Roquetes i l'assalt del 1348. Cal dir i cal remarcar que aquesta exposició permanent presenta un format totalment respectuós i conforme als criteris ètics que puguem exigir a l'hora de presentar aquestes restes. Hem de remarcar especialment el catàleg d'aquesta exposició permanent, titulada Tragèdia al Call, Tàrrega 1348, el qual inclou importants estudis històrics i que dedica una part important de la publicació a explicar la intervenció arqueològica i els estudis antropològics. Per altra banda, complementant aquests treballs, el Departament de Cultura ha promogut aquests 2 últims anys nous estudis. Es va encarregar a l'antropòleg Jordi Ruiz la tasca de completar l'estudi antropològic que ja estava iniciat anteriorment, incloent registre fotogràfic complet, descripció detallada de patologies, preservació de les restes, determinació d'edat i sexe, antropometria, caràcters discrets, patologia oral i altres patologies i aspectes funeraris. Es va encomanar, com també s'ha comentat ara fa poc, a l'empresa Panacea el registre en 3D, és a dir, l'escaneig, de 25 elements, uns esquelets complets i altres esquelets parcials. Hi ha un nou treball d'anàlisi genètica, actualment en curs, encomanat a la Universitat Autònoma de Barcelona. Es va realitzar una documentació fotogràfica exhaustiva de detall realitzada per la senyora Núria Sala del Servei de Patrimoni Arqueològic. I a més s'ha fet una valoració de les lesions antigues, les lesions de la matança, per part d'un metge antropòleg forense de l'Institut de Medicina Legal, el doctor Ignasi Galtés. Hem d'esmentar la col·laboració de l'antropòloga doctora Núria Armentano com a assessora fent treballs d'assessorament al Servei de Patrimoni per acompanyar-nos a l'hora de dissenyar i fer el seguiment de tots aquests encàrrecs. Per tant, tots aquests estudis d'aquesta llarga llista que us he enumerat, els que estaven en curs i els que es van encarregar després, formen un conjunt de treballs executats que superen amb escreix el que seria un estudi antropològic estàndard. I, per tant, per aquesta diversitat d'aspectes analitzats i documentats, ara sí que podem dir que l'estudi de restes es pot considerar exhaustiu i garanteix la realització de futurs estudis, ja sigui sobre el resultat d'aquestes analítiques com sobre les mostres que s'han conservat. Com ens han dit, de nou, un cop més, les restes humanes de la necròpolis jueva de Tàrrega d'aquesta segona part de la campanya 2007 es van reinhumar al recinte hebreu del cementiri de Collserola el 21 de febrer del 2024. Per tant, i ja a manera de conclusió, pel que fa a la decisió de reinhumar les restes, el Departament de Cultura considera que hi ha fonaments per justificar aquesta decisió. En primer lloc, hem de remarcar que el Departament defensa el caràcter de bé cultural d'aquestes restes arqueològiques i, òbviament, defensem el valor de la recerca arqueològica i antropològica.
Un objectiu ineludible és que aquesta recerca es realitzi correctament i amb criteris científics, és a dir, sobre aquests antecedents que se'ns han comentat abans, no reinhumar restes sense un estudi complet i exhaustiu. És per això que s'ha promogut des del Departament aquests estudis que acabem d'esmentar. Però, al mateix temps, el nostre departament està en procés de revisar el tractament que cal donar a les restes humanes antigues, tenint en compte el fet que, a banda de les restes materials, també són restes físiques d'éssers humans, que sovint es troben al lloc on van voler ser enterrats, i que en determinats casos hi ha col·lectius o comunitats que tenen vincles culturals o religiosos amb els individus que han estat recuperats. Des del Departament tenim en compte que les restes humanes, en context arqueològic, no han de tenir necessàriament un tractament homogeni i universal i que cal tenir en compte molts factors, com l'antiguitat, la singularitat, la informació que podem tenir a través d'altres fonts, etc. O si hi ha una comunitat cultural o religiosa o descendents als quals s'ha d'escoltar. És a dir, que la solució aplicada en un cas no té per què ser automàticament la solució universal. Voldria esmentar que la reinhumació de restes humanes arqueològiques és una actuació que fa anys que es du a terme a Catalunya. Generalment són necròpolis cristianes i es realitza a sol·licitud d'arqueòlegs i de museus, i en el cas de restes que ja han estat estudiades. En aquests casos es considera que és una opció digna quan s'ha recuperat tota la informació científica. En el cas de Roquetes, s'han tingut en compte factors ètics que cada vegada es tenen més en compte, com hem vist a les diverses comunicacions d'aquest matí. Ens referim concretament a la idea d'escoltar i tenir en compte a les comunitats que puguin tenir una relació o un interès legítim respecte a unes determinades restes. Com a antecedent, és important citar el Codi Deontològic de l'ICOM, Consell Internacional de Museus, el qual ja ens han esmentat diverses vegades a les comunicacions d'aquest matí. Aquest codi deontològic esmenta que les investigacions sobre restes humanes s'han d'efectuar de conformitat amb les normes professionals, respectant els interessos i creences de les comunitats i grups ètnics o religiosos dels quals procedeixen els objectes, referint-se a les restes. Així mateix, l'any 89, el Congrés Arqueològic Mundial va aprovar el document anomenat Acord de Vermilion, del qual també ens hem parlat aquest matí, que en síntesi estableix que s'han de respectar els desitjos dels difunts sempre que puguin ser raonablement inferits. Parla també del reconeixement exprés de les inquietuds de grups ètnics o comunitats afectades. Per esmentar un paral·lel de protocol que té en compte el concepte de comunitat religiosa, hi ha el cas de la Gran Bretanya, on l'Església d'Anglaterra i l'agència governamental English Heritage van acordar una guia de bones pràctiques per al tractament de restes humanes excavades a cementiris cristians a Anglaterra, acord que també n'hem sentit parlar abans en una de les comunicacions. I bé, també, com se'ns ha parlat avui, hi ha altres casos de reinhumacions, com per exemple la dels cementiris d'esclaus de Nova York i altres casos en què la reinhumació s'ha considerat una opció digna i acceptable. Per tant, en síntesi, els criteris aplicats des del Departament han estat que les restes antropològiques posseeixen un fet diferencial respecte a altres restes materials, atès que són les despulles de restes humanes que havien format part de persones, i que s'han de tenir en compte els drets de la comunitat cultural, nacional o religiosa a la qual pertanyia, si aquesta comunitat encara perdura. Aquests criteris no tenen per què ser idèntics en tots els casos. Cal adaptar cada solució a cada situació. En el cas de la necròpoli de Roquetes, el Departament de Cultura reconeix a la comunitat jueva de Catalunya, representada per la Comunitat Israelita de Barcelona i la Federació de Comunitats, com una part amb un interès legítim. I finalment, la reinhumació de restes la considerem un tractament vàlid que respecta la dignitat de l'inhumat i els drets de la comunitat afectada sempre que els estudis hagin estat exhaustius i s'hagi recollit tota la informació possible. Això sí, serà necessari amb el temps definir criteris més generals
i buscar un acord, per la qual cosa cal un debat públic, com el que avui ens trobem, on totes les parts interessades, començant pel món científic, facin les seves propostes. I això és tot. Moltes gràcies. Bona tarda. Quim, tu dius que el reenterrament el trobeu bé, però segons la llei de patrimoni, segons la llei de patrimoni han d'estar accessibles i identificats. Han d'estar, perdona? Accessibles. Jo, amb un reenterrament, jo d'aquí 30 anys puc anar, buscar el que necessito i estudiar-ho. En el cas de Roquetes no passarà mai, això. La normativa, quan parla del dipòsit controlat, vol dir que ha de ser un lloc que sàpigues on està i que sigui identificable. La paraula accessible, que ja recordi ara mateix... Identificable, però entenc que els morts han d'estar individualitzats i cadascú siglat i no sé què, no? Insisteixo, la normativa quan diu dipòsit controlat diu en un lloc a ser possible en el jaciment, si no és possible en un altre lloc, però Ja està. no diu que s'hagi de ser especialment, és a dir, és una situació indefinida, no és un lloc que tu puguis anar en qualsevol moment, és el que preveu la normativa. En tot cas, identificats estan perquè hi ha un estudi on detalla individu per individu tot el que s'ha fet, les característiques, el registre gràfic, les patologies, el que sigui. Hola, hi ha una pregunta ràpida. Potser ho heu dit i no m'ha quedat clar, però el llistat d'estudis que has nombrat, la comunitat jueva, en està el cas, formaven part d'aquests estudis de l'acord? O en algun moment s'han interessat per saber-ne els resultats o han reclamat aquesta informació com part de... La comunitat jurídica, ells estan informats dels estudis que es fan, molts d'ells estan en curs i efectivament estan interessats i segueixen el tema. Vull dir que hi ha un contacte no diari, evidentment, ni d'això, però saben, coneixen els estudis que es fan i han manifestat el seu interès. D'acord, gràcies. Bueno, primer, felicitats per tota la feinada que heu fet, d'estudis, de tot. Em sembla fantàstic, molt necessari. Però com a responsable actualment d'un jaciment en el que estem intervenint un cimentiri islàmic medieval que fa ja 40 anys pràcticament que l'estem excavant, el dubte que se'm genera és nosaltres actualment, amb els mitjans actuals, estem fent una sèrie d'estudis i analítiques a morts que vam excavar fa 40 anys que en el seu moment eren impensables. És a dir, els isòtops estables, les estimacions ètniques, l'ADN, tot això fa 40 anys era ciència-ficció. Clar, les podem fer ara perquè tenim aquestes restes humanes, però a Roquetes no les tindrem. És a dir, per molt que no haguem fet tots els estudis, si d'aquí 40 anys no se m'acut que podríem saber, però tot això, perdoneu-me, però ho hem perdut. S'han conservat mostres, entre altres coses, per aquesta idea. D'acord? Evidentment, hi ha restes que estan reinhumades i que no es recuperaran, però entenem que, a part dels estudis registrats i de les mostres conservades, això garanteix la possibilitat de nous estudis. No tindràs els esquelets complets, però tindràs els fragments que et permetran reestudiar. En tot cas, com he comentat abans, es tracta de buscar un equilibri, és a dir, no tenir només en compte els factors científics, que són importants, i és el nostre deure com a Departament de Cultura vetllar-ho, sinó tenir els altres factors, els factors ètics i els de les comunitats afectades. Per tant, el que s'ha tractat és de buscar un equilibri entre les dues coses. No tindrem tot el que podria exigir-se en una intervenció, diguéssim, estàndard, on no tinguéssim aquesta problemàtica, però si tenim en compte uns factors ètics que abans no es tenien en compte, arriba un punt que has de buscar un punt mig que contempli el màxim de possible les dues necessitats. Per tant, és aquest el... Però pel que has comentat, i si no ho he entès malament,
també depenent de la comunitat que t'ho demanarà o no, es farà un cas o un altre, o això com funcionarà? És a dir, si ara surt una comunitat, ja no dic magrebina perquè pobres segur que és que ni se'ls hi faria cas. L'haurem d'escoltar. Primer l'haurem d'escoltar i després ja es veurà. Per tant, no hi haurà un protocol, reivindiquen- dependrà de la comunitat. Que reivindiquen, i si hi ha una part que legítimament demostra que es considera afectada i ho demostra, l'haurem d'escoltar. I depèn del que digui, és a dir, si hi hagués una exigència en el sentit de dir aquests morts no es poden excavar, o no es toquen, o no es fa tal estudi i tal altre, no se li donarà la raó. Perquè el nostre deure és procurar una anàlisi científica correcta, diguéssim. En tot cas, insisteixo, per la pregunta que fas, si apareix una part que es demostra interessada, és el nostre deure escoltar i analitzar a veure què diuen. Gràcies. El 2009 es va fer una jornada com aquesta al Museu d'Història de Barcelona dedicada exclusivament a la necròpoli jueva i al final es va fer una declaració que la vaig signar, es va fer com aquí, es va convidar representants de diferents llocs de territori de l'Estat i d'Europa i al final es fa una declaració, aquí hi havia la Laia Colomer, l'Oriol Saula, l'Anna Colet també hi eren i la van signar perquè van intervenir i parlava de totes aquestes coses, de respecte, però de ciència, de tot el que s'havia de fer i potser l'única cosa que posava una frontera era aplicar el dret civil de cada lloc. És a dir, l'estat espanyol serà un, l'estat francès serà un altre i a Polònia serà un altre. Això és el que prevalia. I a vegades sembla que no sigui ben bé així, que aquest dret civil a vegades trontolla per altres qüestions. I llavors hi ha una altra cosa. A Barcelona hi havia un carrer que era Sant Domènec del Call, que el van batejar així després de l'atac als jueus. Ara és Salomó Benedret. Salomó Benedret era un rabí que va viure aquí entre el segle XIII i XIV, va ser mestre de mestres, molt reconegut a tota Europa, i una de les coses que va dir és primer és la llei del rei i després la llei de Déu. I això era la mateixa època que estaven passant aquestes coses i ho tenien clar. El dret civil va per davant del dret religiós. Ara ens estan explicant que no funciona ben bé així en un estat confessional. Deixem-ho així. No puc estar d'acord en que no seguim la normativa o no seguim les lleis, això no puc. No ho puc reconèixer. Si parlem d'utilitzar criteris ètics, hem d'escoltar les comunitats afectades i veure què és possible resoldre, què és possible permetre i què no és possible permetre. Però no crec que sigui tan simple com dir que no estem aplicant el dret. En relació a les jornades que comenta, en aquelles jornades va ser molt curiós perquè va venir un representant del Ministeri de Justícia, dels quals tot el tema de les comunitats religioses catòliques, però les no catòliques del Reino d'Espanya estan en relació, o sigui, van directament sota el Ministeri de Justícia. I parlant amb ell, la seva sorpresa va ser majúscula en debatre un tema amb aquest diguem-ne, interès en aplicar o ser molt respectuós fins als extrems de la llei religiosa d'una comunitat religiosa en un material que ells consideren antic. És a dir, consideraven que tots els pactes religiosos que ells, el Ministeri, tenia amb les comunitats religioses no s'aplica al material arqueològic i medieval. Per tant, era una mica de dir com és que s'està debatent en aquests termes una cosa que ells tenien claríssim. Bueno, això pot ser el criteri del Ministeri de Justícia, diguéssim. En tot cas, el fet que un material sigui antic no invalida que pugui haver una part interessada. Hem sentit parlar aquest matí de la reinhumació, per exemple, dels esclaus trobats a Manhattan, o altres casos de reinhumació. Reinhumacions que s'han fet a Catalunya de necròpolis cristianes, demanades pels mateixos museus.
diguéssim. És a dir, l'antiguitat no invalida que pugui haver algú que s'identifiqui per conceptes culturals, nacionals, religiosos. Aquest és el criteri que apliquem. Evidentment, com està sortint tot al llarg de la jornada, actualment no hi ha una llei o una normativa que tracti específicament aquest tema i totes les solucions a aplicar a cada cas. Això és un debat que està obert i tot això pot contribuir a les futures normatives i a les futures lleis, d'acord? I això la comunitat religiosa hi heu de participar tots. La comunitat científica. Hola. Jo, primer de tot, és que són moltes idees, molts conceptes, molts inputs, però crec que vaig una mica per un camí una mica diferent que tothom que ha intervingut. Jo crec que primer potser podem no oblidar-nos, però parlem molt de normatives i de lleis. Les normatives i les lleis es poden canviar, canvien amb els anys i no ens hem de cenyir amb que una llei diu una cosa i que per tant s'ha de fer així, perquè hi ha casos que no han passat mai i les lleis no contemplen els nous casos, com ha passat, per exemple, en aquest cas. Un altre és que crec que no tot és blanc i negre, religió versus ciència. Jo crec que aquesta no és gens la idea que hem de tenir. Crec que podem arribar tots a un punt mig, jo sent osteoarqueòloga científica atea completament, o sigui, el meu punt de vista hauria d'estar d'acord amb super les bases científiques, però també crec que hi ha un punt d'empatia que potser a nosaltres ens costa, perquè la que és la nostra religió tradicional, la cristiana, no es troba amb aquest tipus de casos. La ciència també a nivell europeu, a nivell occidental, també nord-americà, és el règim imperant en els últims anys. Realment nosaltres tenim el poder, som la societat europea, occidental, americana, blanca, tenim el poder i no hem sigut mai oprimits, així en general, sí, als sectors i a les dones, però en general. Llavors crec que potser ens cal reflexionar, com han reflexionat i han parlat molt bé els nostres companys internacionals dels Estats Units, que amb tot el tema dels nativoamericans tenen molt coll avall com han de funcionar. Crec que cada cas és únic i crec que val la pena, com a mínim, encetar un diàleg on també s'han d'incloure les comunitats afectades, perquè està molt bé que els científics tinguem un diàleg, però tenir un diàleg al marge de la gent afectada també em sembla que no és el correcte. Llavors crec que hem de tenir entre tots un diàleg i crec que podem arribar a un punt mig on més o menys tots estiguem contents. I altre cop, que no tot és blanc o negre i que és necessari obrir un diàleg i converses, i si calen noves lleis, fer noves lleis, i si cal que ens revisem, i si cal que ens adaptem. No estic parlant que la religió hagi de passar per sobre de la ciència en cap moment, però sí que crec que hem de ser tots una mica més flexibles i donar peu a nous moments, potser nous moments de la investigació o nous moments de la història. Ja està, moltes gràcies. En el sentit que dius, no crec que estiguem davant d'un cas en què la religió hagi passat pel damunt de la ciència. Si això hagués estat així, no s'hagués ni excavat. No s'hagués ni excavat, ni s'haguessin tocat els morts, ni hi hagués hagut dones arqueòlogues excavant les restes, és a dir, segons els criteris ultraortodoxos, això no s'hagués fet ni els estudis, etc. És a dir, hagués hagut un munt de limitacions. Jo crec que hi ha hagut una certa comprensió per part de la comunitat jueva i hi ha hagut una adaptació per part del Departament de Cultura per mantenir aquest respecte. Com dius tu, es tracta una mica de parar atenció a la gent que pugui tenir algun tipus de relació. Dius, perdona, dius que no estarien dones excavant el jaciment i es van queixar. I es van queixar la Gemma Hernández. Saps? Vull dir, per no plorar vam riure una mica. I dius que escoltes els interessos de les comunitats, no sé com has dit, a veure? Sí, qui L'interès legítim. que tinguin un interès, qui estigui afectat, sí. Quin interès legítim té la comunitat israelita de Barcelona més que nosaltres? És una comunitat religiosa que forma part de la mateixa religió que els inhumats. Bueno, però com que eren targarins i l'Oriol és de Tàrrega, jo no, doncs també tindré interès. En aquest cas és el concepte religiós, que reconeix inclús el Codi de l'Icomos. És a dir, concepte religiós no vol dir que siguis de la mateixa ètnia ni que tinguis una relació genètica, diguéssim. Llavors, en aquest cas, la religió prima sobre la ciència perquè les fosses comuns són un jaciment únic, un conjunt únic, que s'ha perdut. En aquest cas, el fet de pertànyer a la mateixa comunitat religiosa dona dret a que se'ls escolti
i que, si raonablement es pot admetre un respecte a aquesta religió, fer-ho. Com deia abans, si hagués estat una qüestió de primacia de la religió sobre la ciència, vosaltres ho sabeu millor que jo, que hi éreu, diguéssim, l'excavació no s'hagués ni fet. No, i abans deies reenterraments als Estats Units i tal, hi ha hagut algun cas que s'ha fet prova genètica per demostrar l'home de... no me'n recordo. El de 9.000 abans de Crist. Sí, Exacte. l'home, sí, aquest matí ens en hem parlat. Llavors, fem una mostra genètica, s'acaba el problema, m'explico? I com que a tota la península tenim un 20% de genètica jueva, doncs ja hem acabat. Això si apliques el criteri genètic, si apliques el criteri de comunitat religiosa, ja no és el mateix. Bueno, és igual. Vale. Merci. Però tornant una mica amb això, amb el cas de que, per exemple, Targa, els targarins haguessin reclamat també aquestes restes, què hagués prevalgut? A veure, el Departament de Cultura... sí, perdona. Abans de res, no sé si m'ho he entès jo ara malament, però com que s'ha suggerit que a través de la genètica es podria definir o determinar una mica si l'origen era realment jueu o no, això és impossible de saber a través de la genètica, això, vale. Només per a deixar-ho clar. I després, unint-me una mica al que ha comentat allà la meva companya, no podem oblidar que la religió jueva ha patit un tipus de discriminació al llarg de tota la història que encara a dia d'avui és palpable. Vull dir, l'antisemitisme... estic ficant... Sisplau. És increïble, ho sento molt, però he de dir que és increïble que estigués sentint ara mateix que estiguéssim parlant de Gaza. Una cosa és l'estat d'Israel i una cosa és la religió jueva. Això jo pensava que en un entorn científic de gent formada era més que evident, però si cal recalcar, ho recalco. No podem ficar dins del mateix sac la religió jueva, l'antisemitisme que ha patit aquesta religió i aquesta comunitat, que també estem parlant de comunitat religiosa, sense tenir en compte, o només tenint en compte la religió i els textos sagrats. Jo crec que això tampoc és correcte. Sobretot parlant de la comunitat jueva, de veritat, altra vegada, l'antisemitisme, com s'ha pogut comprovar, està present ara i està present al llarg de tota la història. Estem parlant no d'un cementiri en condicions normals, diguéssim, estem parlant d'assassinats en massa. Sí, estic molt d'acord. No vinguis amb l'antisemitisme, perquè si no et dones al món els tempos i matem tots els homes. Un segon. No parlo d'antisemitisme com a desenterrar morts de la comunitat jueva, no dic que això sigui antisemitisme. Estic justificant que com que els jueus han set objecte de l'antisemitisme, que també no sap molt greu, No dic directament tornem-los els morts. Dic que sigui un tracte, no respectem-los igual, però tenint en compte totes les circumstàncies que han viscut al llarg de la història i que segueixen vivint ara. Per això, quan estàvem parlant de quin dret tenen aquestes persones, d'aquestes comunitats que no són de Tàrrega, a parlar i a tenir responsabilitats sobre aquests morts, jo dic que ve d'aquí, que això no es pot ignorar. Simplement dic això. I una altra vegada, i increïble que ho hagi de dir, judaïsme no és el mateix, la religió jueva no és el mateix que el genocidi que s'està donant a terme per part de l'estat d'Israel a Gaza. Ja està. Bé, se sent? Sí. Jo canviaré d'àmbit de l'orientació d'aquesta conversa. Volia respondre, quan preguntàveu no sobre els targarins, quina opinió tenien i si també els targarins havien opinat o com havia anat en el cas. Doncs l'Oriol també està al cas. La primera opció de tots, del Departament de Cultura i també de la comunitat jueva, era la possibilitat d'enterrar les restes en el cementiri municipal. Aquesta proposta
sembla que ja fa anys que corria o que s'estava estudiant a l'Ajuntament i no ha tirat endavant. I amb això sí que vull dir-vos i explicar-vos que la primera opció de la comunitat jueva era que poguessin estar enterrats al cementiri de Tàrrega, perquè enteníem perfectament aquest tema de la procedència més enllà del tema de la religió. També voldria dir que una cosa és parlar, m'agradaria que crec que ha de quedar clar, una cosa és el que va passar el 2007 i com es van plantejar en aquell moment la situació i el protocol que es va tirar endavant i aquest retorn que no s'havia hagut de realitzar mai sense fer cap estudi o els pocs estudis que es van tirar en aquell moment, però sí que també vull dir que crec que ara el procediment que hem fet és correcte. Hem, per dir-ho d'alguna manera, obligat els representants de la comunitat jueva a complir el que diu la nostra llei, que és que hem de poder estudiar les restes, que aquests estudis tenen que hem de poder fer les memòries en un termini de 2 anys, tot allò que diu la llei del patrimoni català en relació i el decret d'intervencions arqueològiques en aquest sentit. Això s'ha fet i no hi hem vist cap problema, al contrari, a complir el que és la nostra normativa. Finalment, la decisió d'aquest debat entre ciència i ètica, ciència i religió, ja l'enteníem que passaria. Per això hem volgut, ja sabíem, ja l'hem viscut, i com que és veritat que necessitem legislar sobre això, en som conscients que és problemàtic, per això aquest tema l'hem volgut portar avui aquí, en aquestes jornades, perquè no és fàcil per cap de nosaltres. Però jo vull expressar com a persona que ha participat en tota aquesta última fase a Roquetes, de tenir la certesa i expressar els dubtes que hem tingut tots, tot l'equip, de dir, seriosament la ciència, només la ciència, ha de ser l'únic valor que posem sobre la taula, o estem parlant de les restes de persones i si ens els mirem, si fem aquesta mirada, ostres, l'ètica o la bioètica entra en joc i per tant no és tan clar que tingui sentit mantenir en unes reserves 40 anys unes restes perquè d'aquí 40 anys tinguem uns avenços tecnològics que ens permetin obtenir noves dades. Són visions, són visions i per tant ja sé que això no és fàcil i que avui no ens posarem d'acord perquè això és molt difícil, però sí que em sembla que és important que en puguem parlar i que ho fem amb una certa tranquil·litat que ho estem fent avui. Per exemple, per mi aquest és un debat molt enriquidor. Disculpa, una mica per al·lusions. Clar, primer, no són unes restes qualsevol, això jo ho hem deixat bastant clar. És una col·lecció de referència única a nivell mundial que s'ha perdut. I l'altre és que no s'ha donat una opció a discutir el tema. No s'ha donat, o sigui, quan va vindre el rabí a Tàrrega sí que es va esmentar una possibilitat de dir que l'ideal seria que el cementiri de Tàrrega es poguessin reenterrar allà, però que també fossin accessibles per futurs estudis, però això va quedar allà i després ja el següent pas va ser s'han de reenterrar a Collserola i punto, i ja està, i no hi ha discussió. Llavors, clar, si ja no hi ha discussió possible o no hi ha debat possible, òbviament la ciutadania targarina no va tenir opció, se'n va enterar quan ja estaven reenterrats perquè des del Departament de Cultura es va demanar discreció total i el museu ho van complir. Un cop van estar reenterrats, després ja van saltar veus queixant-se, però ja el reenterrament ja estava fet. Per tant, la gent de Tàrrega en aquesta segona i en la primera vegada van veure com un llegat que era de Tàrrega se n'anava a reenterrar-se en un cementiri vigent com si fossin morts de fa 50 anys. No tenint en consideració ni que són restes arqueològiques ni que són restes d'un interès, penso que jo, diguem, molt elevat a nivell científic i a nivell també per la mateixa comunitat jueva. Si aquestes restes no s'haguessin trobat,
no s'haguessi pogut veure l'abast de la sala del Call de 1348, no s'haguessi pogut treure tota la informació que s'ha tret. Per tant, jo penso que el que tu dius de dir, no, és que 40 anys en un magatzem, bueno, escolta, van estar 40 anys en un magatzem restes de les necròpolis islàmiques de Balaguer, i ara, per sort, gràcies a que se van mantenir allà aquests 40 anys, ara es poden reestudiar i estan aportant una informació important. Doncs el mateix pot passar en el cas de les restes de Tàrrega o de qualsevol indret que es puguin guardar en un magatzem, estan allà guardades, preservades, i si hi ha diners més endavant, hi ha un projecte o ja la ciència avança, doncs és informació que es podrà treure de més a més. Sí, jo volia insistir. Em sembla que el concepte central d'aquest debat és el concepte de comunitat. I l'estem manejant aquí aquest concepte una mica lleugerament, no? I posant al mateix nivell coses que són diferents. Una cosa és la comunitat, que es constitueix a partir d'una identitat religiosa, i una altra és la comunitat de Tàrrega. I no me malinterpretes. No està al mateix nivell. No està al mateix nivell. Les coses, perquè hi ha la comunitat nacional, Catalunya. Dit això, estic d'acord, cal més empatia a l'hora de tractar aquest tema. Amb els sentiments, en com es defineix el concepte de judaïsme, l'identitat jueva, és una identitat religiosa. És que això ho hem de considerar. El problema jurídic del futur és com, amb un problema d'aquestos, com podrem establir realment aquestes categories de comunitat i no posar-les totes al mateix nivell. La comunitat religiosa, la comunitat territorial, la comunitat científica, totes han de tenir part. En aquest sentit, crec que l'opció que va fer la Direcció General és una solució d'equilibri, de consens, no és la perfecta, però és la que permet la reconeixença d'aquestes tres comunitats. I jo diria la quarta, la nacional. Per tant, a veure, si al final enterrar Tàrrega o enterrar Collserola estan enterrats als dos llocs. M'explico, el problema no és aquest. Després també cal saber, i aquí torno a dir, la noció de comunitat i com s'articula aquesta noció i qui l'expressa em sembla essencial. Qui és aquesta comunitat jueva? Qui és aquesta comunitat targarina? Cuidado, perquè aquí també hi ha lobbies. De vegades uns actuen per un interès, la identitat local o la identitat religiosa. Llavors també les institucions públiques han de ser molt amatents amb aquest tipus de coses. Estic segur que molta gent a Tàrrega de tot aquest tema ni ho sap ni li importa gaire. Igual que hi ha molt jueu practicant que també tot això li importa un pepino. Per tant, cuidado amb aquests lobbies que s'articulen, que es presenten com a representants de comunitat. Quan tu tens un lloc de responsabilitat, com deia la subdirectora a les administracions públiques, no pots ser naïf. I aquestes coses les has de tenir en compte. I ja per acabar, vull dir també, jo una vegada vaig sentir una definició de patrimoni que deia que patrimoni és allò que realment és necessari perquè la vida continuï. Si nosaltres estem ara en un moment que fem de tot patrimoni, de tot. Tenim una bulímia del patrimoni que ens porta a situacions ingestionables. I això també ho hem de començar a situar. De dir, no tot és possible preservar-ho. De vegades per raons de pràctiques de gestió, però de vegades també per raons religioses. I no passa res. La vida continua. És a dir, fem el que podem. És un tema de sentit. Trobo que és un tema d'empatia, trobo que és un tema de matisos que no és de blanc i de negre. En aquest sentit, jo no coneixia aquest tema a fons, però trobo que l'opció feta per la Direcció General és una solució d'equilibri. Com deia en Quim, no necessàriament totes hauran d'acabar sent gestionades pel mateix procés. Les properes lleis que el país haurà de fer, aquest concepte de com es defineix la comunitat i quins són els criteris per definir la comunitat, serà important que li donem 2 voltes.
Sí, bé, jo volia agafar una mica de perspectiva i algunes coses ja s'han comentat. Crec en primer lloc que respecte a l'actuació que es va fer el 2007, diria que ningú en aquest moment hi pot estar d'acord, o no crec que ningú hi pugui estar d'acord, aquesta primera. Han passat molts anys, han passat 17 anys, i també hi ha coses, aquests temes que s'estan parlant avui aquí, ni 17 anys abans, jo crec que potser 7 o 8 anys abans, la majoria, potser alguns sí, la majoria dels que estem aquí ni ens els plantejàvem i ara ens els estem plantejant. I hi ha diverses coses. Una, en quant a la perspectiva del 2007, jo diria que ningú hi estem d'acord. Del que ha passat el 2023, també, perdoneu-me, hauríem d'assumir una mica algunes responsabilitats i pensar que s'està parlant d'unes restes humanes que estaven excavades fa 16 anys i que ens hauríem de preguntar si tots plegats hem complert amb les nostres obligacions d'estudi del patrimoni després de 16 anys i d'eludir segons quins problemes en lloc d'encarar-los. Dit això, ens trobem en una situació que crec que s'ha intentat solucionar de la millor manera possible i després plantejar, és a dir, possiblement nosaltres aquí com a comunitat científica podríem estar molt d'acord amb una cosa, però és que precisament del que es tracta és d'haver de tractar, crec que és el tema de la jornada, amb altres plantejaments, amb plantejaments amb els que possiblement no hi estem d'acord, però que existeixen i que s'han posat de manifest i que penso que cada vegada es posaran més de manifest. Aleshores és una cosa a la qual no ens podem girar i s'ha de tractar, i s'ha de buscar com tractar-ho i encarar-ho. També dir, permeteu-me, jo aquí vaig estar una mica posat amb alguns contactes, juntament amb la Núria Armentano en alguns casos, i si no em contradius, i d'una posició d'aquesta comunitat jueva o la comunitat israelita de Barcelona que semblava de total l'oposició, doncs els resultats finals ja van ser lleugerament diferents, és a dir, accepten segons quins accepten els estudis, han acceptat un temps, sabeu que ara hi ha 2 o 3 restes més que estan en estudi, i de passar a no voler que es faci res, hem passat a una situació, per exemple, d'interessar-se per aquests estudis i fins i tot de demanar-nos de fer algunes xerrades a les comunitats jueves explicant tot el que hem sapigut i com s'ha treballat i què és el que s'ha fet. Crec que són passes endavant i crec que avui no podem jutjar massa determinades coses que hem fet i que ens ho hem de plantejar, i ens hem de plantejar que tenim aquest problema, que podem anar avançant en aquest problema i que no el deixem aparcat, sinó que tirem endavant, plantegem-lo, ataquem-lo i ja veurem com anirem evolucionant en aquest sentit. I evidentment, com deien allà abans també, no tot és blanc i negre, és a dir, és que precisament la problemàtica ve de que podem tenir oposicions enfrontades, oposades, diferents o fins i tot enfrontades. I precisament aquí és el nucli de la discussió i d'allà on hem d'arribar, sense renunciar, evidentment, als estudis científics, que crec que això està clar en aquests moments, que no ho va estar el 2007, però crec que està clar en aquests moments que s'han d'assumir. Yo, para continuar, y creo que estamos de acuerdo, también diría que, de hecho, no todo es blanco y negro y no todo es ciencia y religión, porque a día de hoy, yo como trabajo en la arqueogenética, el único estudio arqueogenético que existe a día de hoy de una comunidad judía, en este caso Askenazi, está publicado por la propia comunidad judía, por científicos de la comunidad judía. Entonces, yo creo que con actividades como estas, a las que a lo mejor habría que invitarles, no sé si se les ha invitado, encontraríamos la forma quizás de llegar a este acuerdo en el que la gente que practica la misma religión están llegando, porque yo lo que tengo entendido es que como ellos creen que resucita su cuerpo, no solo su alma, por eso no se puede acceder a restos o al muestreo de su cuerpo. Pero yo sé que entre ellos han llegado al acuerdo de que, por ejemplo, si una pieza dental se cae del propio individuo durante el proceso de descomposición del resto, esa parte ya no forma parte del individuo y se puede muestrear. Yo creo que eso es algo a lo que han llegado ellos por sus propios acuerdos, de que nosotros no nos damos cuenta porque tampoco nos hacen partícipes o
no les estamos haciendo llegar la información, aunque si me dices que les has invitado, son ellos los que no quieren que participes, pero que bueno, no todo es religión y que estos debates pues se agradecen, así que gracias. Hola, mira, jo voldria fer un apunt històric també de la situació que va passar el 2007 a Tàrrega amb el seminari del 2009, amb els antecedents que hi havia en aquells moments que estava passant a Lucena, a Andalusia, estava passant a Toledo, havia passat a València. O sigui, hi havia un context històric en aquell moment que va marcar molt i no era precisament perquè les comunitats israelianes i la comunitat jueva a Espanya estigués implicada. Va ser un moment en què va arribar a la península tot un grup d'extrema ortodòxia, que fins i tot les comunitats jueves aquí estaven bastant desconformes amb la situació que aquesta gent estaven actuant, a intervenir en fets polítics i religiosos, interferint amb les comunitats jueves locals i posant les situacions a uns extrems que van afectar molt les relacions entre les comunitats jueves locals i les institucions a Catalunya, a Andalusia i a l'Estat en general. La situació va ser tensa i d'aquí les jornades. D'aquí també parar, perquè la comunitat israeliana de Barcelona va agrair molt que paréssim aquesta gent, perquè estaven interferint en la seva manera de relacionar-se amb les comunitats locals, amb l'Estat, amb la Generalitat i en general amb tothom. Aleshores, jo penso que s'ha de posar molt en valor aquesta situació i afegir el que deia en Josep sobre les comunitats. La comunitat jueva no és una comunitat i una religió. I això es va veure molt clar. A les jornades nosaltres vam tenir gent israeliana, arqueòloga, gent israeliana, jueva, gent ortodoxa allà present. I tots tenien visions diferents de com s'havia de fer el tema. Aleshores, segons amb qui parles, dins la comunitat tenen una interpretació del que s'ha de fer. Aleshores, és important saber qui fas la interlocució i quina validesa té aquesta interlocució en relació a el que estàs parlant. I això és el que es va veure en aquell moment, que hi havia una gent que venien de Brooklyn, ortodoxes, a decidir què s'havia de fer a Catalunya, a Andalusia, a València i a Toledo sobre el patrimoni que ells consideraven seu, independentment de res, i aplicaven procediments de funcionament intel·lectual i d'argumentació que eren americans, és a dir, indígenes. Ells són els indígenes i per tant s'ha d'aplicar els mateixos procediments que la NAPRA als Estats Units aquí. O sigui, era desballestador la situació. I jo penso que ens va agafar a tots amb el peu canviat. Als arqueòlegs i a les institucions i al govern, o sigui, tots. I allà vam patir tots. I penso que vam aprendre molt. Jo penso que ara està sortint tot aquest aprenentatge uns anys després. Però contextualitzem molt el que va passar aleshores i del que hem après avui. Només un apunt, vull ser breu. El 2004, hi ha qui és molt jove i potser no ho recordarà, però a Barcelona es va fer el Fòrum de les Cultures. Durant el Fòrum de les Cultures es volia excavar la necròpoli jueva de Montjuïc. El Servei d'Arqueologia de Barcelona se'ns va encarregar un projecte d'intervenció arqueològica de la necròpoli jueva de Montjuïc. El promotor, la promoció, qui ens ho va demanar que ho fessin, és d'una federació de comunitats jueves europees. La seva intenció era excavar-la tota. Després, per problemes interns o per malentesos que hi hagués entre les diferents comunitats, no es va acabar fent, però l'excavació aquesta venia promoguda per les comunitats jueves. Grazie. Scusate, forse nel servizio di traduzione, la mia scarsa attitudine con l'apparecchio, ho perso qualcosa. I resti sono stati reinterrati. Ok, i resti sono stati reinterrati, ok, ma sono stati distrutti o mescolati? Che voi sappiate? Perché al momento in cui non sono stati distrutti o mescolati, nonostante appunto un'ingerenza forte di una comunità ebraica, nonostante il fatto che sia strenua sostenitrice del fatto che la scienza sia laica, io non vedo alla fine dei conti
un qualcosa che è andato male, perché vedo uno scavo fatto bene, un'analisi antropologica dei campioni che sono stati presi, sono stati utilizzati per fare DNA ed isotopi, un servizio di archeologia che ha avuto il buon senso di parlare con una comunità, per quanto estremista. Per cui non da esterna, ovviamente, però abbiamo istanze simili anche in Italia, le abbiamo avute a Bologna e sono state anche molto accese, ma si sono risolte alla fine in una sorta di dialogo. Se i resti non sono stati distrutti o mescolati, un dialogo è per sua natura un dialogo, nel senso che al momento in cui ci saranno in futuro istanze o tecniche scientifiche nuove, sarà sempre possibile riaprirlo. Io non vedo in realtà un qualcosa che è chiuso. È possibile? Bé, perdó. Jo penso que el problema és que si s'haguessin reenterrat en un indret que fos possible, doncs, sí. Si s'haguessin reenterrat en un indret que fos possible la reexcavació d'aquí uns anys, no hi hauria problema. Però s'han reenterrat en un cementiri actual vigent, no? Un cementiri que difícilment d'aquí 10 anys, d'aquí 15 anys, d'aquí 20, 30, 40 anys es podrà treure aquestes restes. Les restes en principi estan individualitzades perquè els mateixos jueus el que no volen és que es barregin les restes d'un cos amb les d'un altre. Per tant, estan individualitzades. La referència arqueològica, això potser s'haurà perdut. El que passa que, perquè si les treus de la capsa i de les bosses on hi havia la numeració a la unitat estratigràfica a la que corresponien, sí que pot ser que hi hagi restes que estan siglades, però allò faltarà que d'aquí 20-30 anys a l'estar enterrat es pugui conservar. Les restes hi seran, però penso que no seran accessibles difícilment mai, penso jo, no? Igual dic una tonteria, però i per què no pensem en la possibilitat de la creació d'uns espais sagrats segons el rite i les condicions amb uns indrets com els dipòsits nacionals? Per què aquesta via no l'explorem? Ja et dic, no n'estic segur del que estic dient, perquè al final ho hem portat a Collserola perquè és el cementiri de la comunitat. No és possible pactar uns cementiris amb unes condicions que permetin reunir els dos interessos, l'interès de la conservació per al futur, les condicions com aquests ossos han d'estar dipositats d'acord amb la religió i d'acord amb la ciència. No ho sé, també em demano si teniu informació, per exemple, de com això es gestiona a l'Estat d'Israel. Perquè aquí també seria curiós conèixer les autoritats de patrimoni cultural jueves com ho estan solucionant, perquè suposo que allà el problema deu ser 10 vegades més gran que el que podem tenir. Però en tot cas, aquesta idea d'experimentar o imaginar espais de conservació patrimonial gestionats i portats i fets amb criteris d'acord amb les sensibilitats religioses, no sé si això existeix en altres llocs del món, però no sé si no hauria de ser una via de futur per a tractar temes d'aquesta problemàtica com la que estem parlant avui. Gràcies, Josep. Bé, us agraeixo moltíssim a tots les aportacions que heu fet. Jo crec que cadascú ens anirà... Tenim temps per anar-hi pensant. No arribem a cap conclusió, simplement volíem diàleg, volíem enfocar el tema i això és el que hem fet. Com que jo he intentat ser molt prudent i no posar-m'hi, però sí que ara al final volia afegir dues qüestions per aclarir o per seguir enfocant. Dir-vos que tots els estudis que s'han fet i els diners que s'han destinat, per què no dir-ho, els diners que s'han destinat i els estudis que s'han fet a aquesta necròpolis són enormes. Ja m'agradaria que moltes altres col·leccions, que molts altres jaciments, que molts altres estudis antropològics haguessin tingut
la sort que ha tingut aquest jaciment. Això per una banda. Per tant, s'ha estudiat científicament, s'hi ha destinat moltíssim. I la segona cosa que volia dir, que ara no me'n recordo. Bé, una mica en la línia del Josep, crec que s'ha trampejat amb la necròpolis de Roquetes, tenir en compte què diuen els jueus, tenir en compte la part científica i trobar una solució una miqueta a mitges. Jo crec que hem de ser flexibles, jo crec que se'ns convida actualment a ser flexibles, a ser molt creatius, no sé, això que deia ara el Josep, només com a idea de ser creatius, intentar pensar coses noves, la societat va canviant, això ha anat sortint també al llarg del dia, va canviant, doncs intentem ser flexibles i molt creatius i afrontar els reptes de maneres noves, això és el que se'ns convida.